Delta del Llobregat, 21 d'abril de 2012. L'última zona agrícola de la comarca ha sigut adjudicada a les ambicions político-empresarials per adjudicar la ubicació d'un megacasino al Delta del Llobregat. Però hi ha consens sobre aquest projecte? A l'Eixample de Barcelona sembla que s'ha concentrat tota una munió de bicicletes per manifestar el seu rebuig al projecte Eurovegas. No són pocs, ni tampoc covards. Molt bé. Bungandau! Esteu repartint uns pamfletillos. Sí. De què tracten? Contra l'Eurovegas. Què és això de l'Eurovegas? L'Eurovegas és el megacasino que vol muntar aquest a l'Adelson i el vol fotre aquí als prats, als camps de Conreu, que hi ha al parc agrari aquí al Llobregat. Ens volen aixafar els camps de Conreu. Nosaltres, precisament, la cooperativa de consum ecològic de la Senalla, doncs consumim d'aquests camps. Està posant en perill la nostra seguretat alimentària, doncs ens farà consumir des d'altres productors, ens farà consumir des de més lluny. Acaba d'arrencar la marxa per la sobirania alimentària i contra l'Eurocasino, l'Eurovegas. Els carrers cèntrics de Barcelona s'omplen de bicicletes. Aquesta empresa Eurovegas vol instal·lar a la seva indústria, perquè no pot dir una altra cosa, la seva indústria a la zona més fèrtil del Delta del Llobregat, i bé, pues, en aquests moments que hem sortit és a manifestar-se en contra d'aquest macroprojecte, que creiem que per la societat no és cap avantatge, ans al contrari, i per la pagesia és la nostra mort. Perquè en quan se tapi un pam més de terra del Baix Llobregat, el pagès o emigra o es mor. Estem agafant Gran Via en aquesta confluència en plaça Espanya. Mira, el parc agrari en aquest moment són unes 2.500 hectàrees i aquest projecte parla de que en vol entre 800 i 900 hectàrees. Vol dir que això són tres quartes parts de la zona agrícola productiva, però no és aquí el problema. El problema és que tapant una sola hectàrea de sol agrícola per altre ús, dona la porta oberta a instal·lar-se qualsevol altra cosa. Sigui Eurovegas, sigui qualsevol altra cosa, encara que sigui les germanetes de la Caritat. Però el problema és que si no ens ho creiem tots plegats, primer de tots els governants, que aquest sol és productiu, que és un sol per esponjar la densitat d'edificis, de fàbriques que tenim al voltant, un punt molt verd per la ciutat, si això no s'ho creu l'administració, doncs, malauradament, ara no serà Eurovegas, però després serà a saber què. Bé, nosaltres el que crec, com tothom que pot agafar internet i pot llegir els diaris, aquesta empresa demana el sol lliure, vol dir que no li costi un euro, això vol dir expropiació forçosa pels pagesos, vol dir un canvi de tots els serveis que hi ha, aigües, electricitat, canonades, trens, autopistes, vol un canvi de la normativa de treball, vol dir que aquí campi qui pugui, i és un espai agrícola productiu al 100% tots els mesos de l'any. No és el mateix que allà on t'alteren als Estats Units, al mig d'un desert. Clar que dona vida al mig del desert aquest projecte, perquè la vida la tenim. No volem totxo i ciment, la vida l'estem fent cada dia. Acaba d'arribar la massa ciclista recorrent tot el Delta del Llobregat en la seva extensió per confluir aquí en aquest prat conegut com Les Basses, on
la resistència contra el projecte Eurocasino s'està resuntant